José María, Alberto i Raúl. En primer lloc, agrair-vos la participació en l'entrevista per a la Canyada Digital i ens agradaria en primer lloc saber com va sorgir aquesta iniciativa d'entrenar als xavals i quant de temps porteu desenvolupant-la. Pues mira, la iniciativa va sorgir farà un parell d'anys. Em va cridar el consellal de Deports, Julio, que volia que jo vaig fer a càrrec algú de l'escola municipal de futbol sala. I em va cridar perquè estarà jo en altres grups de Villena, altres entrenadors, i pensava ell que era més normal que l'agarrarem gent del poble, que estiguera qualificat o que ve que ha jugat, en fi, més involucració. Entonces fa 2 anys que vam sorgir la idea i bueno, així estem. I així esteu, no? Un poquet, teniu actualment molts xiquets fent en els entrenaments i en aquesta iniciativa, en l'equip? Pues més o menys que tenim. Sobre 50 xiquets. Sí. Sobre 50 xiquets. Tenim entre xicotets i majors. Tot un èxit, un poble xicotet, com és la Canya, 50 xiquets. Sí, tenim des de 4 anys fins a 15 anys. Un poc quines són les categories que es distribueixen els xiquets? Les categories 4 i 5 anys querubins, 6 i 7 anys per benjamins, 8 i 9 anys benjamins, 10 i 11 alevins, 12 i 13 infantils i 14 i 15 cadets. I quan dic xiquets, em referisc ara que sàpiga no teniu cap xiqueta. És així? De moment no. A veure si la gent s'anima i apunta alguna xiqueta. Podeu això, animar des d'ací a que els pares i mares puguen apuntar a les xiquetes també suposo que les xiquetes a la millor prefereixen altres esports. Sí, sempre posem el cartel com a xiquets i xiquetes perquè avui en dia poden competir en equips mixtes. Entonces, pues, lo que pasa que hasta ahora no han tenido la sort de tener ninguna chiqueta. Bueno, agradaria ja. Sí, estaria bé. Perquè suposo que els equips es poden conformar en equips mixtos, no? Sí. Xiquets i xiquetes, no n'hi ha Pensa que hasta alevins, infantils, no, hasta cadetes, hasta cadets poden competir més. I si algun pare o mare volgueren apuntar el seu xiquet, xiqueta a l'equip i que vinga a l'entrenament i participi i tal, estaria a temps d'esperar que comença la temporada o per a poder inscriure'ls? Mira, com som un poble xicotet, normalment n'hi ha pares. En setembre posem els cartells per apuntar-se. El que passa que a mi perquè estan de vacacions els pares o el que sigui no s'enteren. Entonces hi ha altres que comencem el curs i venen després i com som un poble xicotet quan més en tinguem millor perquè és un esport de prou de gent, de grup. Entonces aprofiteu des de la Canyada Digital que teniu esta porta oberta també per a fer-ho saber al poble. Un poc quin seria el treball que esteu desenvolupant? És a dir, feu els entrenaments un dia, 2 per setmana, competiu en competicions oficials, n'hi ha equips formats o ens ho podeu explicar un poquet això? Pues entrenem els equips 2 dies a la setmana, cada un de nosaltres s'encarrega d'un perquè si no sempre com som tan xiquets. Després competim el fin de setmana en una lliga comarcal que és la de prebenjamins. Està Sacs, Beneixama, estem la Canyà, està Villena. Després competim en una altra lliga que és la de joves escolars, que se fa la lliga en Villena. I després, què més? Després fan la copa, les 12 hores, hem anat a Ibi també, vam quedar semifinalistes l'any passat, en els alevins. Vam estar l'any passat també en un torneo en Castalla,
de Nadal, van guanyar les querubins i les prebenjamins, i jo crec que ser entrenem 2 dies a la setmana i després de setmana competiu. El fin de setmana competició. Més o menys com el futbol professional, que esperem que la canya pugui aportar algun futbolista. Ahí estem, ahí. I per anar acabant un poquet, quina seria, si voleu contar-nos alguna anècdota que hàgiu tingut en els xavals i també una miqueta pues, quina seria la vostra valoració del treball que esteu fent i bueno, pues, el que us aporta un poc a vosaltres o els resultats que veu, com ho valoraríeu? La valoració que tenim és molt bona perquè treballant xiquets tenen una edat que no tenen malícia, no tenen les valors més que res, ja no fas sols com a entrenador, fas com un educador. La manera de saber-se comportar, de la humilitat. La nostra filosofia és el resultat no ens importa, és més que res que ensenyar-los a jugar, fer més que res com a trampolín, per si el de demà volen dedicar-se a això. S'ho passen bé. S'ho passen bé. Es divertís, que més que res. Fallen amics, veuen que n'hi ha altra gent que també li agrada el deport que es té. I en fi, la satisfacció és molt bona perquè el que es treballa entre setmana en els entrenaments és el que refleja en el fin de setmana en els partits. La veritat que és això que comenteu, no? Ajudar-los també a través dels valors de l'esport i de competir, que al final el que dieu, el més important no és el resultat, sinó que es divertisques i que aprenguem pues, que a través d'estos valors poder créixer i millorar també com a persones. Alguna cosa més que afegir, Raúl i Alberto? Res bé, pues moltes gràcies pel vostre temps, per haver concedit l'entrevista. Enhorabona per la feina que feu en la canya. Feu poble, com diu el nostre apartat de la canyada digital, i abans, esperem que s'apunti alguna xiqueta i els xiquets pues, que continuï la cosa avant i enhorabona i moltes gràcies. Molt bé.